Ways in the gobble, when I see I wanna see, when I see I wanna ways in the gobble. L'actiu del Guinardó ha entrat a formar part del circuit català d'oberts internacionals amb la segona edició celebrada enguany. Disputat al Mas Guinardó, el torneig s'emmarcava dins de la festa major del barri, la qual cosa provocava que als voltants de la sala de joc hi hagués moltes activitats organitzades i algunes d'elles formaven part del propi campionat. Fins ara, aquest torneig és l'actiu del circuit que més jugadors ha reunit, amb ni més ni menys que 105 participants. Val a dir que és l'únic actiu que es juga a la ciutat de Barcelona i alguns clubs barcelonins, com el propi Peona i Peó, club organitzador, o el Congrés, ho han aprofitat per inscriure una gran nòmina de jugadors. Dins de les activitats paral·leles trobem les Caixa Cards, una baralla de cartes basada en jugadors d'escacs de diferents èpoques que serveixen perquè dos jugadors o més competeixin entre ells mitjançant els punts d'atac i de defensa que proporciona cada carta. I van estar durant gran part del matí i van rebre la visita de molta gent interessada. La plaça Salvador Riera s'anava omplint mica en mica. Per la sorpresa de molts, eren castellers els qui l'omplien. Amb diverses paradetes i teca per tothom, aquests no van trigar massa en exhibir-se, deixant bocabadat a més d'un escaquista. Sí, fins i tot hi havia la premsa. I qui tampoc no s'ho va perdre va ser l'escriptor Màrius Serra, qui va presentar l'Enigmesc, un conjunt d'enigmes de temàtica escaquística que els assistents s'havien d'animar a resoldre. Francament, va tenir molt èxit. Tornant a la competició, els primers taulers jugaven a l'Altell de la sala d'actes, el qual solia reunir molta gent que s'acostava a analitzar els millors jugadors del campionat. Robar-vos les dones, hem vingut a robar-vos les dones. La partida de l'Albert Ezquerro contra la mestra FIDE femenina Elisabeth Japala va ser una de les partides més llargues de la jornada i va plegar molts seguidors. Finalment, el jugador del Montmeló s'enduria el punt sencer. Les dones, sempre fem el mateix, però vestit de manera... A banda de la festa major i les activitats, entre ronda i ronda tothom tenia coses a fer. Fer una ullada als llibres que es venen, analitzar les partides que tot just s'han jugat o fins i tot conversar amb en Màrius, qui va donar el tret de sortida d'una de les rondes, tot presentant el seu nou llibre, la novel·la de Sant Jordi, la qual s'incloïa en alguns dels premis del torneig. Perquè sé que ara mateix a la vostra ment el que hi ha és un contrincant i una partida. Organitzat per Peó, Peona i Peó, primer Peona i després Peó, han tingut a bé de convidar-me a presentar la novel·la de Sant Jordi. Sempre és important donar-ho tot a la ronda anterior del descans per dinar, tenint en compte que després els jugadors tindran ben bé un parell d'hores per reposar. Ara sí, hora de dinar. La sala d'actes del Mas queda totalment buida. Quin goig de sala i quin goig de trofeu. I ja veieu que això s'omple en un no-res. Les últimes rondes van ser apassionants. Tot semblava indicar que el gran mestre Quarta s'enduria el torneig després de col·locar-se amb 7 punts en 7 partides, però una derrota a la penúltima ronda i un empat a la darrera el van privar de l'or. Per tant, el campió va ser el gran mestre del Mollet, Leandro Crisa, amb 8 punts, seguit de quartes del Peona i Peó, amb 7 punts i mig. També amb 7 punts i mig, qui va completar el podi va ser el gran mestre Miguel Muñoz, del Sant Andreu. D'aquesta manera acabava un torneig molt i molt disputat que, mica en mica, s'introdueix més i millor dins del circuit català d'oberts internacionals. El gran mestre xilè Rodrigo Vázquez segueix liderant el torneig, però ara tan sols 10 punts per sobre de Leandro Crisa, qui es col·loca segon. El gran mestre Fernando Peralta es col·loca tercer i el gran mestre Quartas hi romp amb força a la quarta plaça. Al trama, el mestre internacional Marcelo Panelo també continua en primer lloc. Un punt per sota tenim el mestre FIDE Daniel García Ramos i el mestre català Daniel Uribe completa el podi.
Xavier Piñero suma una nova bona actuació i es col·loca líder del tram B, superant Raúl Omar González i Francesc Nieto. Aquest últim va fer un gran campionat al Guinardó. Directament a la primera plaça, Daniel García Castellote es posa en primera posició d'una tacada. Amb 10 punts el segueixen Aleix Jareño, Iván Cano i Lluís Delgado. Al tram D tenim Ricard Nadal a la primera plaça, Sergio Ballesteros és segon i Marc Calonja és tercer. Sergio Martínez és primer al tram E, el segueix Roger Bernadó amb 11 punts i queda tercer Stanislav Aidarov. Molt ajustat aquest tram F, liderat per Ainhoa Casares, seguida de prop per Gabriel Vargas i per Ramon Cobo. I finalment el grup dels catalans, liderat pel gran mestre Miguel Muñoz. El també gran mestre Aurel Vispérez és segon i el mestre internacional Pere Garriga és tercer.